Ara el que farem és anar-nos a les alçades, no? Doncs sí, perquè parlarem d'un projecte que va començar fa un temps i encara continua, viu aquest projecte, però a meitat de projecte hem volgut conèixer-lo una mica més. El projecte aquest es diu els 7 cims i consisteix en pujar al cim més alt de cada continent. I per parlar d'aquest projecte tenim amb un dels seus 2 representants, un dels seus 2 muntanyencs, alpinistes, aventurers, esportistes, no sabríem com definir-ho. És l'Albert Bosch. Bona tarda, Albert. Bona tarda. Com ho podríem definir exactament? Bueno, al final és un projecte centrat en el món de l'alpinisme, no? Vull dir que és un projecte clàssic dintre del nivell del món alpinista, que ja ho han fet moltes persones al món, a Catalunya només una, però bueno, nosaltres hi venim, evidentment fa molt temps, molts anys que practiquem muntanyisme o alpinisme, hi ha gent que li diu de moltes maneres, però provenim d'un món més de l'esport més multiactivitat, vull dir, hem fet moltes altres aventures abans i de fet no som, diguem, uns alpinistes de primeríssim nivell, però tenim el nivell suficient per fer-ho. Però requereix, un projecte així requereix moltes de les característiques, no només saber anar a la muntanya, sinó moltes més característiques per poder-lo afrontar. I com és que us va venir al cap fer això? Bueno, perquè quan t'agrada la muntanya... Et poses reptes, no? I aquest era un repte més. T'agrada la muntanya i després t'agrada fer reptes importants, doncs un repte que ens encaixava molt pel nivell tècnic, pel temps, per l'objectiu aquest de viatjar per tot el món era aquest. I el vam anar gestant, participant en una altra aventura precisament junts, el Josep Maria i jo, i al final ens hi vam liar tot. Molt bé, tu. Albert, veiem darrere nostra quines són les 7 muntanyes que s'han de pujar. De moment ja n'heu fet 3, no? Heu fet l'Aconcagua, el Kilimanjaro i l'Elbrus. L'Elbrus correspondria a Europa, el Kilimanjaro a l'Àfrica. De fet, aquestes dues les veu fer per separats i la primera que veu fer junts va ser a l'Aconcagua. Exacte. Sí. Bueno, perquè al principi el Kilimanjaro és una muntanya molt assequible, realment no té cap complicació tècnica, i el vam fer per separat, per casualitat. Després també vam fer per separat l'Elbrus, perquè ja ho vam comentar junts i vam dir, fem això i si fóssim capaços de plantejar els 7 cims. I just participant junts al Dakar de l'any passat, l'últim Dakar que s'ha fet de moment. Carai, feu de tot, eh? No només muntanyisme, sinó també... Sí, de tot, i intentem fer-ho bé, però no sé si ho fem sempre bé, no sé si ho fem sempre bé. Ens participàvem junts, ell era el Josep Maria, el meu copilot, i vam dir, escolta'm, intentem fer l'Aconcagua sense comprometre'ns massa, i després anem ja per atacar el que seria el projecte dels 7 cims. El que passa és que, degut a que vam poder derivar un patrocinador, no sé si es pot dir, però un patrocinador del Dakar al projecte 7 cims, doncs vam adelantar la decisió de comprometre'ns en el projecte, perquè clar, anar-los fent és complicat, però pots fer quan et ve de gust, pots tardar 10 anys, ara em ve de gust i en faig 2, o puc per la feina, però clar, comprometre de fer-los en un temps determinat ja és diferent, no? Et poses més pressió, et compromets a nivell de feina, a nivell de família, a nivell de patrocinadors, i ja és una altra divisió. En quant de temps heu de fer els 7? Volem acabar el 2010, o sigui, perquè hi ha gent que s'ho ha plantejat a vegades fer-lo més ràpid, no? Però nosaltres ho volem compatibilitzar amb la vida normal, laboral i familiar. Llavors, el 2010 tenim programat fer l'Everest, que seria l'últim, el més alt d'Àsia i sostre del món, també és el més conegut, és el que engloba una mica totes les dificultats que anirem trobant amb els altres, i l'any que ve en farem 2, aquest any esperem també fer-ne 2, i algun haurem de repetir, segurament. Algun el fallarem a la primera i haurem de repetir. De moment, dels 3 que ja heu fet, de l'Elbrus, el Kilimanjaro o l'Aconcagua, quin és el més complicat que heu fet? Tècnicament, per l'època que el vam fer, perquè tots el vam fer a la primavera, poder l'Elbrus, perquè és el més arriscat, com a mínim, no? Perquè és una època, a la primavera, que hi ha molt gel, és una glacera impressionant, i a més vam trobar-ho en unes condicions realment complicades, i per perill, podria dir l'Elbrus. Per alçada, l'Aconcagua, realment, no? Cadascú té les seves coses. A l'Aconcagua la vam fer per la via normal, no requeria un nivell tècnic molt alt, però en canvi és realment difícil, pujar gairebé 7.000 metres i té aquesta complexitat. Això on és? Això és a l'Elbrus. L'Elbrus està darrere
diguem, aquests dos turons que fa a darrere de l'esquerra. Quina preparació es necessita per poder pujar fins aquí dalt? Bueno, cada un requereix, té unes característiques diferents. Sí, és a dalt del... Això és a dalt de l'Elbrus, sí, és el punt més alt del continent europeu, diguéssim, no? Que és curiós perquè el Caucas, si és el Caucas rus, tota la banda, diguem, sur, hi ha molta neu, són com els Alps a lo grande. En canvi, arribes a l'Elbrus i et portes una decepció perquè a darrere ve una maceta àrida, que es veu, pràcticament no hi ha muntanyes. Això d'aquí és Rússia? Sí, això d'aquí és Rússia, i aquí sota quedaria tots aquests Alps russos, diguéssim, el Caucas, i quedaria Geòrgia, no, diguéssim. Inclús fent aclimatació vam passar a la banda de Geòrgia, que hi ha top soldats per allà, perquè sempre estan amb lius aquesta gent encara, i tota la pesca. Això segueix sent l'Elbrus? Sí, això és l'Elbrus, que l'ascensió de fet és per aquesta part que es veu, no, diguéssim.